És Javier Orà, un dels dos guàrdies civils que rescataren Xisco Gràcia. Considera que ha estat un dels rescats més complicats que ha fet mai per la dificultat que presentava la cova de Sa Piqueta. Bon dia, avui hem parlat també amb un altre dels protagonistes. I la Guàrdia Civil ha obert una investigació d'ofici per saber finalment què va passar. Tot i així, els primers indicis fan pensar que es va actuar de manera correcta, segons ha informat avui la Benemèrita. Es considera que si Xisco Gràcia es viu és perquè es varen adoptar les mesures correctes al moment de decidir que un d'ells quedés a dins la cova a l'espera del rescat. Un rescat que han qualificat de poc habitual, atesa la complexitat de la cova. I aquest dimecres té altres notícies que us resumim en els següents sumaris. L'electrificació del tren Enllaç Manacor començarà el mes de juny i donarà feina a uns 40 treballadors qualificats durant totes les obres. La inversió prevista és de 25 milions d'euros. Es produirà un estalvi energètic d'un 30%. La presidenta Francina Armengol ha dit avui matí que no ha tingut mai la intenció de cessar de la vicepresidència via el Barceló pel cas dels contractes. Considera que Barceló n'ha donat explicacions suficients. Mentrestant, la portaveu del grup parlamentari popular, Margalida Proens, ha afirmat que hauria de deixar el càrrec no només per l'ombra de corrupció, sinó per incompetent. No hi ha data per reprendre les obres del futur parador de turisme d'Eivissa aturades des del 2012. La secretària d'Estat de Turisme, Matilde Cian, ha assegurat que per continuar les feines el Ministeri ha de revisar les modificacions que el Consell ha incorporat al projecte. I el Consell de Mallorca aprova invertir en guany 11 milions i mig d'euros en els municipis de l'illa, 10 milions per a obres i serveis de competència municipal i 1 milió i mig per a despeses corrents en els municipis de Manco de 10.000 habitants. L'Orquestra Simfònica de les Illes Balears es prepara d'aquesta manera que veureu ara per al concert que demà vespre oferirà amb el trompetista solista Pacho Flores. La consagració de la primavera d'Igor Stravinsky, el colofó del concert d'aquest dijous a l'Auditorium de Palma. Ha de menester ni més ni manco que 105 músics dalt l'escenari.